Hola a tots, benvinguts de nou al canal La Maris de Lectures. Us dono la benvinguda a aquest blog de lectura en el que llegiré Jane Eyre, de Charlotte Bronte. Aquesta tarda he estat a Gràcia, a Barcelona, i he passat per la llibreria Taifa i bueno, doncs no m'he pogut resistir a comprar-me'l. Sempre posen un marcapàgines de la llibreria i bueno, doncs això, me l'he comprat aquesta tarda, l'he començat, he llegit el prefaci, sí, i després hi ha un altre prefaci, una mica més endavant, la nota a la tercera edició i després doncs, ja començaré el llibre en si, però bueno, he preguntat per Instagram si us interessaria veure un blog de lectura mentre llegeixi Jane Eyre i m'heu dit que sí, així que doncs aquí estic. Ja sabeu que és una relectura, el vaig llegir fa uns quants anys i em ve molt de gust tornar-lo a llegir, a veure què em sembla ara, perquè sí que és veritat que no m'agrada gaire en el seu moment, però bueno, a veure què n'opino ara amb els anys i després que ja he llegit molt més a les germanes Bronte, doncs a veure què em sembla. I res, doncs comencem aquest blog, espero que us agradi. Hola a tots, bon dia. Doncs com heu vist ja he començat Jane Eyre. La veritat és que durant el cap de setmana no he llegit res, però més que res perquè el que he volgut fer ha sigut acabar totes les lectures que tenia començades. I bé, doncs avui ja és dilluns i bueno, doncs he començat el primer capítol de Jane Eyre. D'aquí una estona he d'anar a treballar, així que no sé quanta estona podré llegir, però bueno, jo ho intentaré. I res, us aniré informant. Crec que aniré fent una miqueta de repàs a mesura que vagi llegint una gran quantitat de capítols per poder comentar bé, però bueno, que ja he començat i bé, la traducció em sembla fantàstica, la veritat. No sé, llegir aquest llibre en el meu idioma és molt guai, la veritat, i no sé, amb aquesta preciosa edició fantàstica, doncs encara millor. Així que bé, bueno, doncs ja us aniré informant què tal va la lectura i res. Hola a tots. Bé, aquesta és una nova actualització sobre la lectura que ens ocupa ara mateix, que és Jane Eyre. De moment vaig per la pàgina 95, a punt de començar el capítol 8, i bueno, la veritat és que l'estic gaudint moltíssim. Tinc tot el llibre subratllat, marcat, no sé, no he parat de notar coses i de subratllar coses i realment l'estic gaudint molt més que l'altra vegada que el vaig llegir fa, doncs això, 5 anys o així. De moment, la Jane ja ha marxat de casa de la seva tieta, on la maltractaven d'una manera brutal, el seu cosí i la seva tieta. M'ha agradat molt la relació amb la minyona que hi havia allà. M'ha semblat molt tendre, no? que bueno, que al final a l'acomiadar-se i marxar a l'escola bueno, com que s'ha notat una mica, no? que la minyona li fa una miqueta de pena i que li tenia cert carinyo a la Jane. I bé, doncs ara la Jane ja està a l'Out i bueno, l'últim que vaig llegir, que va ser la nit, avui és dimecres, per cert que no ho he dit, ahir a la nit vaig llegir el moment en el que el senyor Brocklehurst, o com es digui, el senyor director de l'escola, arriba i a la gent se li cau una pissarra al terra que es trenca i bueno, el senyor doncs, això no ho pot tolerar i la puja en un tamboret i ara la pobra gent està allà sobre el tamboret. Ho recordo aquest moment quan vaig llegir el llibre i recordo que em va fer patir bastant, però bueno,
aquí estem, o sigui, estic just en aquest moment. I la veritat és que l'estic gaudint molt. Que estigui escrit en català i llegir aquests personatges en català crec que m'està fent la lectura molt més agradable, llegir-lo en la meva llengua i, bueno, doncs això, de moment l'estic gaudint moltíssim i aviam què tal, aviam com segueix. Res, fins aquí aquesta actualització, aviam si avanço una miqueta el que queda de setmana i us vaig explicant a veure què tal. Hola, benvinguts de nou. Porto una altra actualització de la lectura que estic fent ara mateix en aquest blog, que és Jane Eyre, de Charlotte Brontë. Avui és divendres, dia 8 d'abril, ja fa uns quants dies que no gravava cap actualització perquè realment tampoc he tingut massa temps ni per gravar ni per llegir. Però bueno, ja vaig per la pàgina 263, a punt de començar el capítol 19. I bueno, han passat moltes coses des de l'última vegada que vaig gravar. La Jane Eyre ja ha arribat a Thornfield, ja ha conegut el senyor Rochester i bueno, realment el llibre m'està agradant més des que el vaig llegir fa uns quants anys. Crec que l'estic apreciant més, soc una lectora diferent i crec que l'estic veient d'una manera diferent, però sí que és veritat que encara falten moltes coses per passar i les coses que en el seu moment em van xirriar i van ser una mica red flag, crec que seguiran sent igual. Però bueno, a part d'això la lectura m'està agradant. La veritat és que estic força enganxada, malgrat no estic tenint tot el temps que m'agradaria per llegir i bueno, bé, no puc dir gaire cosa més, la veritat, però molt bé. M'està agradant molt una miqueta tot el tema de la vida diària a Thornfield, ara que han vingut tots convidats i bueno, la Jane i el Rochester estan una miqueta més separats perquè bueno, ella està interessada en altres coses. Bueno, m'està agradant molt, no sé, l'estic gaudint força. I bueno, això. Encara no he escoltat el podcast perquè bueno, avui és divendres, però el dimecres em van fer el podcast de la Blanca Pujals, l'editora del Club Victòria, i la Carlota Freixenet, una llibretera de la Carbonera, i va fer un podcast, bueno, no sé si és mensual, bueno, quan ens hi va bé amb elles, i parlaven de Jane Eyre. El tinc pendent d'escoltar, crec que l'escoltaré avui de camí a la feina, i bé, aviam què expliquen, ja us diré, potser en la propera actualització us explico una miqueta com va anar el podcast i de més. M'hagués agradat anar a veure-les en directe, potser la propera, si puc, aniré. I res, doncs fins aquí l'actualització, ja us aniré informant a veure com va la cosa. De moment, molt bé, la veritat. I res, fins la propera actualització.
Hola a tots, benvinguts a aquest últim clip d'aquest blog de lectura de Jane Eyre, de Charlotte Bronte. Ja he acabat el llibre, avui és dia 16 d'abril. M'ha portat més temps del que esperava llegir-lo, però bueno, crec que ha sigut més una qüestió de que jo no tenia prou temps més que no estigués gaudint de la lectura. El vaig acabar ahir a la nit. La veritat és que ahir vaig fer un supermarató i em vaig llegir com les 100 últimes pàgines i bueno, he de dir que he gaudit molt de la lectura. L'he gaudit més que fa 5 anys quan el vaig llegir. Sí que hi ha coses que no m'agraden d'aquest llibre i segueixo pensant que el meu llibre preferit de la Charlotte Bronte és Shirley, però bueno, Jane Eyre crec que ara mateix està en el segon lloc, després aniria Villette i l'últim seria El professor. Però bueno, sobre la Jane Eyre, m'ha agradat molt. La protagonista crec que ara mateix sí que l'entenc. En el moment que el vaig llegir fa 5 anys crec que no vaig acabar de connectar amb la Jane, però jo crec que ara sí. El que passa que sí que és veritat que actualment el senyor Rochester no em cau tan bé bueno, no sé, no em cau especialment bé, i després hi ha certes coses de la narració de la Charlotte que, bueno, ja com he llegit totes les seves novel·les, hi ha coses que repeteixen, com per exemple aquesta adversió que té a la cultura francesa, no sé, es torna a veure aquí amb la pupil·la que té, amb l'Adele, que és la nena que té com mitja adoptada el Rochester i la Jane li fa d'institutriu. Doncs es nota una mica aquesta tírria que els hi té que té a França i a la cultura francesa i no sé. Són coses que són com molt característiques de la Charlotte Bronte, igual que, per exemple, el tema de dirigir-se directament al lector a l'hora de narrar és una cosa que també és molt típica de la literatura victoriana, que jo també he vist amb Wilkie Collins, per exemple, i és una característica de la Charlotte també. Ella també ho sol fer a les seves novel·les, a Shirley també recordo que ho feia i a Villette també. I bueno, també, per exemple, les típiques casualitats estranyes que no t'expliques, també n'hi ha. Quan la Jane arriba a una casa i resulta que són parents seus, tampoc vull explicar gaire per no fer massa spoilers si no he llegit la novel·la, però bueno, són casualitats random total, que en plan, aviam. O sigui, això no passaria a la vida real, però bueno, és la Charlotte i li perdonem i ja està. Però bueno, en fi, en definitiva, la conclusió final és positiva, he gaudit de la novel·la. Sí que és veritat que per mi no és una novel·la perfecta, però trobo que és una bona novel·la, una bona manera d'introduir-se a les Bronte i a la Charlotte. I bueno, al final és la seva novel·la més coneguda i per alguna cosa serà. Bé, estic molt contenta d'haver-la llegit, a més en aquesta preciosa edició de Viena Edicions, que bueno, és fantàstica, és una edició preciosa i molt cuidada i realment val molt la pena. I res, no sé, espero que us hagi agradat aquest blog de lectura de Jane Eyre. A mi m'ha fet molta il·lusió fer-lo, la veritat, i bueno, doncs res, fins aquí aquest blog. Expliqueu-me als comentaris si heu llegit aquesta novel·la, si penseu llegir-la, si llegireu en aquesta edició de Viena Edicions, si l'heu llegit en altres edicions. Expliqueu-me coses sobre la Jane, sobre la Charlotte Bronte. Sempre estic encantada d'escoltar parlar sobre les Bronte. I res, espero que us hagi agradat aquest blog i res. Només volia també comentar que a partir d'ara també els vídeos que pugi en aquest canal també els trobareu a la plataforma ClapClap, una plataforma de pagament on creadors de contingut en català podem pujar els nostres vídeos i bueno, doncs a partir d'ara també els trobareu allà els meus vídeos. I res més, espero que us hagi agradat aquest blog i res, ens veiem en el proper vídeo. No sé quan serà, però bueno, ja sabeu que per aquí vaig introduint-me a poc a poc. I res, doncs això, fins aquí el blog. Adeu!